Carlet avança amb el projecte de Ciutat Saludable. El programa posa en marxa serveis d'acompanyament i oci per a persones en situació de soledat no desitjada. L'ampliació del programa Carlet Camina i la creació d'un programa de nutrició i alimentació sostenible. És un programa, a més, que hem estat molt ben valorats per la conselleria perquè Carlet ha estat pioner en aquest programa. És un programa totalment transversal, és un programa que s'ha treballat des de l'any passat, des del 2007, i s'està treballant des de taules intersectorials on estan representants de l'administració municipal, representants del món de la sanitat i de la salut, representants dels centres educatius, ara també s'ha incorporat la Creu Roja, i la veritat és que estem molt encoratjats en tirar endavant aquest projecte. El treball es va iniciar en una primera etapa amb l'elaboració d'una diagnosi de la situació actual de la població. A hores d'ara, la tasca està encaminada a plantejar, estudiar i dur a terme diverses iniciatives en aquest sentit. Fins ara el que s'havia fet des del 2017 era treballar sobre una diagnosi. Des de les taules intersectorials s'ha treballat en tota la base social per saber quins són els punts febles de la salut en la nostra ciutat. I una vegada sabuts els punts febles, enguany el que ens hem posat és ja a treballar. I els tres pilars fonamentals són l'oci actiu, l'oci saludable i l'envelliment actiu. Per tant, a partir d'ahir ens posem a treballar d'una forma activa i sobretot en la franja d'edat entre els 22 i 55 anys, que era una franja que se'ns havia quedat en certa manera una miqueta oblidada, perquè estàvem treballant en el Carlet Camina fins ara, que és la gent que deixa caminar, sobretot major de 55, i que tenim un equip fantàstic de gent que tots els dies deixa caminar, moltes vegades entre 40 i 50 persones se posen a caminar. Ara ens hem posat a treballar en aquesta alta franja d'edat i se formaran tres grups de treball, que treballaran especialment el que vos he comentat, el tema de l'alimentació, el tema de l'oci saludable i el tema de l'activació en quant a caminar, no? Crear aquests altres grups de treball, de caminar, que no siguin només els grups de majors, sinó que siguin altres estímuls de caminar per la muntanya, caminar per altres llocs, i que sigui la gent jove la que diga anem a eixir junts, en grupets i tal, buscar altres estímuls. Pense que és un gran treball, sobretot perquè quan se treballa junt a altres agents socials i junt a representants de tota la societat de la ciutat, és quan veus de veritat les ganes que té el poble de créixer, d'avançar, de treballar, i impliques a molta població. L'objectiu d'aquesta iniciativa ha estat clar: aconseguir, a més de la participació d'associacions i entitats, a través de la creació d'una taula intersectorial, garantir la continuïtat de Ciutat Saludable.